Canviem de qüestió perquè la crònica de successos ens deixa la detenció d'una dona que va denunciar falsament un home per un robatori amb violència i agressió. La dona, veïna de Vila, assegurava que havia estat víctima d'un doble robatori i agressió a dalt Vila. Encara que la dona va ratificar la seva versió a la seu judicial, la policia va trobar una sèrie de contradiccions i incongruències i es va poder provar que l'home no va cometre cap delicte. Per això, van detenir la dona per un delicte de fals testimoni.